Fa molt de temps, a l'antiga Grècia, vivia un músic anomenat Orfeu. Era conegut per la seva bella veu i per tocar un instrument anomenat lira, com una petita arpa. La seva música podia encantar ocells del cel i fins i tot fer plorar les pedres. Orfeu estimava una bella nimfa, un esperit de la natura, anomenada Eurídice. Estaven profundament enamorats i els seus dies estaven plens d'alegria i melodia. Però un dia trist, la tragèdia va colpejar. Eurídice va ser mossegada per una serp verinosa i va morir. El seu esperit va anar a l'inframón, una terra ombrívola dels morts governada pel rei Hades i la reina Persèfone. Orfeu va quedar destrossat. No podia imaginar la vida sense ella. El seu dolor era tan immens que va decidir fer alguna cosa que cap ésser viu havia gosat mai. Viatjaria ell mateix a l'inframón i suplicaria als déus que tornessin Eurídice. Va entrar a les coves fosques, amb el cor pesat, però amb la seva lira a la mà. A mesura que s'endinsava, va començar a tocar la seva música encisadora. Les seves melodies flotaven per les sales fredes i silencioses. El gos de 3 caps, Cerva, normalment ferotge, va gemegar suaument i el va deixar passar. Els esperits dels morts van aturar el seu vagar sense fi, escoltant de Manel la seva vella cançó. Fins i tot les fúries, temibles deesses de la venjança, van vessar llàgrimes. Finalment, Orfeu es va posar davant del poderós rei Hades i la seva reina, Persèfone. Va tocar una cançó tan plena de dolor i amor que va ablandar els seus cors estrictes. Va suplicar el retorn d'Eurídice, prometent d'estimar-la sempre. Semblava que la seva música conqueriria la mort mateixa. Hades i Persèfone es van commoure per la seva devoció. Van accedir a la seva petició, però amb una condició absoluta. Eurídice pot seguir-te, va ressonar Hades, però tu has de caminar al davant. No has de mirar-la enrere, ni tan sols una vegada, fins que tots dos arribeu al món dels vius, a la superfície. Si et gires, ella es perdrà per a tu per sempre. Aquesta era la regla. No era una prova de força o astúcia, sinó una prova de confiança absoluta i de focus en el futur. Orfeu estava exultant. Va prometre que no miraria enrere. Va començar la seva llarga pujada, amb Eurídice seguint-lo silenciosament darrere seu. El camí era escarpat, fosc i ple d'ombres. Orfeu sentia els seus propis passos i de vegades pensava que sentia els d'ella. Era allà, realment el seguia, anhelava veure el seu rostre, saber que estava segura. Però va recordar la seva promesa i va mantenir els ulls fixos cap endavant. Els minuts es van fer hores i les hores, dies. El silenci darrere seu era inquietant. I si hagués ensopegat? I si els déus l'haguessin enganyat? Va començar a dubtar, a sentir-se ansiós. La mateixa vora de l'inframón, on la llum del món de dalt s'hi filtrava, era finalment a la vista. Podia sentir la calor del sol a la seva pell. Va fer un pas més i després un altre. Gairebé havia sortit. Va creure sentir un lleu xiuxiueig, o potser només era el vent. Aclaparat per l'alleujament i un desig angoixant de confirmar que realment hi era, just quan creuava el llindar cap a la llum del sol, Orfeu va girar el cap. I allà estava ella, Eurídice, parada just darrere seu, a un pas de la llibertat. Els seus ulls es van trobar amb els seus per un breu, descoratjador moment. Però mentre els seus ulls es trobaven amb els d'ella, un sospir va escapar dels seus llavis i com fum al vent, va ser arrossegada cap enrere, desapareixent per sempre en la foscor de l'inframón. Orfeu havia mirat enrere. En aquell únic instant, el seu futur amb Eurídice es va trencar. Havia estat tan a prop, però la seva mirada enrere, fins i tot per amor i preocupació, li havia costat tot. Va aprendre una terrible lliçó, de vegades, per avançar, no pots, de cap manera, mirar enrere el que estàs deixant enrere. El camí per davant, encara que incert, és l'únic que porta a nous començaments. Romandre en el passat, per molt temptador o ple d'anhel que sigui, ens pot impedir el nostre futur. Així que, recordeu la tràgica història d'Orfeu. Quan esteu en un viatge cap a un lloc millor, no mireu enrere, no aneu per aquest camí. Subscriviu-vos a Catalandrepo per a més històries llegendàries.